hereus del tron, els tres auguren una presta mort. La reina amaga els seus nadons, ha de fugir i esperar. Sonic Underground, Sonic Underground, s'ho fan jurar, sa mare han de trobar. Els princes creixen, van aprenent, lluitant per la llibertat, buscant sa mare arribarà el moment que han esperat per restablir el seu regnat. Sonic Underground, Sonic Underground. Trobe a faltar els meus fills, però he d'esperar. Actuar massa prompte arruïnaria el seu destí. Van jurar que sa mare trobarà. Sonic Underground. La llar d'un eriçó és el seu castell. En estos temps difícils, la lliçó més dura que els meus fills hauran d'aprendre és la confiança. Dos, tres... ¿Pero qué? ¡Oh! ¡Mare! ¡Mare, espera! Per què no s'ha parat? Benvinguda, majestat. Ho ha agafat? Ho ha agafat. El meu propi castell, uau! No coneixia el cosí Albert. I per què és només per a tu? Sembla que no sap que tinc germans. O potser no sap com desfer-se d'una casa tan vella. A qui li interessa tindre un castell? A mi, i podria ser el quarter general. Sí, clar, seria molt adequat. Només està a 1000 quilòmetres d'ací. Però podríem descobrir coses noves sobre la mare. Segur que no hi ha entrepans picants per allí. Molt bé. Tu queda't ací, ja anirem nosaltres. Tancat? Necessita un entrepà. Parada d'entrepans Bruno. Segueix l'alegre xiulit. Oh, sí! 3 extrallars complets, col·lega. Necessite carregar energies. Vas a algun lloc, Sonic? Tens germanes? No, només entrepans. Aleshores eres molt afortunat. Les germanes són tot un... de què en coneixes? Oh! Slick, ajuda'm! Així tenim la parella de l'any. No vull ser maleducat, col·lega, però he d'anar-me'n. Oh, per ell! Tenen sort que estic avorrit, si no menjaríem pols. Que originals, el típic canó làser. Oh, estic tan espantat. Per què malbarateu tantes energies inútilment? Esta vegada t'agafaré, eriçó. Sí, jo també. D'acord,
D'acord, si voleu que m'ho prenga seriosament... Hola, hi ha algú per ací? Com has pogut? No oblideu alguna cosa, tararots? Això creus? Quina? Eixa paret! Ah! Ah! Hola, això... Hauríeu de portar sempre el cinturó de seguretat. Allí està el castell. Ai, no és preciós. Si té lavabos, és preciós. Ui, això és tan emocionant. Sempre he volgut tindre un castell. Tu no? Jo em conforme en tindre una habitació pròpia. Oh, això em dóna calfreds. La veritat és que no és exactament el que jo m'esperava, però té possibilitats. Benvinguts. Ja fa dies que els esperava. Ai. Jo sóc Belloc, l'encarregat del castell, i ell és Hooter. Benvinguts al castell pèssim. Sí que li va bé el nom, eh? La seua cambra, senyoreta. Gràcies, Belloc. Ai. Caram, sí que té possibilitats. Va, només li cal un poc de neteja. Sí, però a fons i per cada racó del castell. I la seua cambra, senyor. Ja està bé, jo me'n vaig. Espera, admet que és un tant tenebrós, però... Per favor, no em digues que té possibilitats. Si li donem una oportunitat, potser demà ho veurem d'altra manera. Espera, vols dormir? Així? Mani Querissó, no em digues que estàs espantat. Espantat? Jo? Et demostraré que t'equivoques. Mànic! Què? Crec que he vist la mare. Et dic que l'he vista. Així no hi ha res, Sònia. No té cap eixida. Val més que ens n'anem a dormir. Qui està així? Ai, mare meva! Però... Hola, germà! Sònic, es pot saber a què has vingut? Tinc sabatilles noves i volia provar-les. Antigravetat, són l'última moda. Gràcies! Ai! Estàs una mica sensible. Estic bé, però este lloc té males vibracions. Sí, entre horripilant i sinistre. On està Sònia? Sònic? Vaja, què fas tu ací? He pensat que voldríeu ajuda. No m'ho crec, només estaves avorrit. Ací no hi ha cap perill. A més d'això, he vist la mare. De veres, a on? Per allà, però no han pogut. Sònic, espera! Ai, típic del meu germà. Mare, si estàs per ací, contesta! Sóc el teu fillet, Sònic! El teu fill més templat i amb més talent! Sóc Sònic! Mare, eres tu? ¿Puedo ayudarlo, señor? No tornes a aparèixer d'eixa manera!
Puc saber qui eres? Em diuen Belloc, sóc l'encarregat del castell i vostès... Com pots preguntar això? Sóc Sonic, l'eriçó enemic públic número 1. Li ensenyaré la seva cambra, senyor. Estic esperant que em digues acompanya'm, senyor. No penses dir-ho? Disculpe? Oblida-ho. Dis-me on està l'habitació. Puja les escales i quan arribi al tercer pis gire a la dreta pel corredor i al final trobarà un altre corredor que té una finestra al fons. Quan arribi a la finestra gire... Espera, ja la trobaré jo a soles. Com vostè desitge, senyor. Dóna'm una pista, mare. Per què et deixes veure en un lloc tan horrible com este? Llum va! Caram, esta vegada sí que ha anat de poc. Espera un moment. Han tallat la corda. Això no ha sigut un accident. Mare? Mànic, estàs ací? Sonic, per ací! On estàs? La cadira! Seu a la cadira! La cadira? Oh! Ah! Això és millor que la fira. On estem? Sembla una masmorra. Ei, fixa't en això. Que sinistre. Ja ho crec. Vinga, continuem. Hem de trobar Sònia. Com hi serem? Potser amb un bon redoble de bateria. Això està fet en un 3 i no res. Dóna-li canya. Sí! Para! Provaré jo. Amb la guitarra. Sí, just el que necessitàvem. Guardem els instruments, germà. Posem el turbo. Tenim llocs on anar i una germana per trobar. Sònia, som nosaltres, obri! On deu estar? Bona pregunta. Ei! A veure si pots obrir eixa porta. Jo tornaré d'ací un minut. Sònia? No m'expliques què està passant en 10 segons o rebràs... un solo de guitarra molt poc amigable. Un solo? De què? Ja veig que no eixes del castell molt sovint. Parles o què? No tinc res a dir, senyor. Res a dir, eh? D'acord, col·lega, tu ho has volgut. No, per favor, és una tortura! Comença a parlar i deixaré de tocar. Està bé. Parlaré, li diré tot el que vulga. Soc tot orelles. Vaig néixer en un poblet molt prop... No, vull saber què passa ara. Bra, jo no volia ajudar-lo, però ell va amenaçar de menjar-se Hooter. Qui va amenaçar Hooter? Li diuen Slit. Ara mateix ve cap ací amb Dingo i un esquadró de polibots. Oh, per favor, no permeta que es mengi Hooter. No patisques, et protegirem. Quan falta perquè arribi Slit? Menys d'una hora, senyor. Sònia? Sònia! Impossible. No, ja t'ho he dit, Sonic, que està allí dins. Què
és eixe espill, Belloc? Una part a llocs diferents, però la reina Lina em va dir que és molt difícil orientar-se al seu interior. Hooter els ho pot confirmar? Per què? Ha vist ma mare? Ja ho crec, que ella i Hooter són bons amics. Però potser hauríem de parlar d'això en un altre moment. La seva germana... Slit i Dingo arribaran ací en 30 minuts. Si no he tornat abans d'això, apanya-te-les. Sònia, on estàs? Així, Sonic! Et trobes bé? Sí, m'ha semblat veure la mare i l'he seguida, però ha tornat a desaparèixer. Ui, Sonic, m'he perdut. No patisques per això, vine. Saps com eixir de l'espill? Confia en mi. No sé si hauria de confiar. Ningú no t'obliga a vindre. L'eixida és per allà. Subjecta't ben fort, germaneta. Serà un viatge ràpid. Ai! Ui! Ningú no t'obliga a vindre, l'eixida és per allà. Què fem ara? Caminem lentament fins que trobem la porta de l'espill. Caminar lentament, això va en contra de la meua natura. Està bé, està bé. Tu vas corrent i rebotant contra les parets i jo camine lentament. D'acord, intentaré ser lent per una volta. Què? És ella, la mare. No, espera. Ai, per què no vols escoltar-me mai? T'estime, Mànic. L'espill és la teua eixida. Recorda-ho, l'espill és l'eixida. Mare? La mare ha estat ací? No ho sé, jo no he vist ningú, però algú m'ha tocat. He d'amagar-me! Estan així! On està eixe cuc de Belloc? Va dir que eixiria a rebre'ns. No deixen que faça mal a Hooter, per favor! Tranquil·litza't. Tinc un pla. Quantes trapes hi ha al castell? Una en cada cambra. Millor que perfecte. Anem a vèncer. 1, 2, 3. Anem a vèncer. Que sàpis qui és el que mana ací. Anem a vèncer. Anem a esclafar els polibots. Donem los guerra. Usant el que tenim a l'abast. Que no ens derroten. Que sàpin quan lluitem els eriçons. Ells pensin que no hi ha escapatòria. Però són ells qui no tenen res a fer. És hora que els donem una bona lliçó. Ens va derrotar un eriçó. Anem a vencer. Que sàpin qui és el que mana ací. Anem a vencer. Anem a esclafar els polibots. Donem los guerra. Usant el que tenim a l'abast. Que no ens derroten. Que sàpin quan lluitem els eriçons. Anem a vencer. Que vinguen totes les unitats immediatament! La cosa està calenta. Bé, ha sigut un plaer conèixer-vos. Vinga, que no espera tant. Ho retire a terra! Quins bèsties. Presentem batalla. Si aguantem un poc, el derrotarem. No, Sonic, esta vegada en som massa per als tres. Un moment. L'espill. Fugirem per l'espill. T'has tornat boig? Mànic, si l'espill es trenca, quedarem atrapats per sempre. No! La mare m'ho ha dit en un somni. Un somni? No és que siga una gran garantia. Anem, Hooter, hem de fugir.
No tenim alternativa, Sonic. Si ens quedem així, ens fregiran. Tens raó, anem-nos-en. Mare! Espera, Mànic, no! Ui! Però si has d'anar molt espai, col·lega. És cert. Què està passant? No puc moure'm. He de reconèixer que has tingut un somni d'allò més pràctic, Mànic. He somiat que m'ha tocat. Semblava tan real. Potser ha sigut real. Sí, jo estic convençut que ha sigut real.